quiere decir que no está empezando a estar jodido el tema, ¿no? De la cámara. Bon dia. Aquí al Pla de l'Au, a la France. Avui engeguem una nova gesta de muntanya i llibertat a la Val de Montbalier i de nou ens hem trobat sense neu, no? Avui menjarem. Menjarem una bona aproximació, sembla. Estem sortint ja del plau de... com se llama? De Alau? Ayer. Ayer. Y esta es la Maison du Valier. A la Maison du Valier. Párate de mano y no vas a perder. Párate de mano y no vas a perder. Gato, subite a la mesa y ponete a mover. Mira que chica la celda y no puedes correr. Es que eso es lo de siempre. Es mucho más fácil colgarte una pancarta que hacer lo que pone la pancarta en tu vida. Després de, no sé, potser 3 hores pujant. Tenim aquí el refugi d'Estagnous. El refugi d'Estagnous. Als peus de la cara nord de Le Montbalier. Ara hem de trobar la porta per entrar al refugi, a veure si ho trobem. Saca-lo, Piolet! ¿Qué pasa? ¿Que no es para entrar o qué, tío? No. Está putamente duro, ¿eh? No, no, no. Y lo que ves tú es la ventana Hi ha también. hagut un moment de pànic perquè estàvem desenterrant... Yo ya estaba de junquillo, ¿sabes? Que Estàvem desenterrant una finestra i de sobte ens ho hem vist bloquejat i hem temut el pitjor. Però havíem de trobar la porta adequada del refugi lliure, en el qual ara estem entrant, però escolta'm, això és un piset. A ver. Sí, nen. Ole, hemos triunfado. Roques que parlen a muntanya i llibertat, amb una referència a la llibertat. Ici passeront de 1940 à 1944 tous ceux qui refuseraient l'oppression nazie et partiront combattre pour la liberté. Ça, c'est le chemin de la liberté. Fidélité aux souvenirs. 1994. 50 ans des débarquements et de la libération de la France.
Enfilarem, doncs, per la canal que hi ha entre el Petit Valier, que és aquest que veiem, i Le Mont Valier a l'esquerra. Hi ha un company franxute que ha dormit al refugi també, que s'ha adelantat aquest matí amb grampons. A veure si el trobem. Aquí està. Estem enfilant ja, diguem, la coma superior del Mont Valier. Que seria el Port d'Aulà i darrere el Port de Salau. Embocant la vall de l'Os d'Isil. Hi ha un cenital del Mont Valier, un cim que té d'especial que surt de la línia fronterera, que seria la que veiem aquí davant. Amb el Port de Salau, Port d'Aulà i més cap a darrere el coll que va a Montgarri. Molt bé, penya! Mont Valier! Quelle que c'est l'altitude? De temps en temps, quelques fois par été, il y a des gens qui répètent la voix classique. Ah. Enfin, classique, c'est pas classique. Mais c'est en cette part d'ici, les faces nord? Par là ou par là, je sais pas exactement. Això és la cara nord, no? Bueno, companys de Muntanya i Llibertat, crec que unes paraules del Mont Valier, tio. Res, es muy bonito Mont Valier, nos gusta mucho. Está bien, hemos subido aquí. Es un día de vista muy guapo. Hem fotut una gramponada final, no? Una gramponada muy interesante. Parece que la nieve está dura. Dura. Hay una pala azul aquí, pero no subimos los esquís. Ja els esquís. Estem fotent una mica per una canal una mica puntiaguda. Bueno, aviam què passa. Ai.